Avui farem dues manualitats de Nadal. Una serà un ninot de neu amb pinces i l'altra un centre de taula. Per fer el ninot de neu el que necessitarem serà una o dues pinces, rotuladors de colors, però sobretot taronja, pintura blanca, i un pinzell. El primer que farem és agafar un paper per protegir la taula. I, seguidament, el que farem és preparar la pintura i les pinces per pintar les pinces. Ara el que farem és pintar la pinça de color blanc. Depèn de la pintura, haureu de fer una o dues capes. Jo, amb un tros de cartolina vermella, li faré un gorro. I a sobre del gorro li he posat un floc de neu. Ara li he afegit uns detallets al gorro i li he afegit dos ulls. Si no teniu aquests ulls movibles, els podeu dibuixar. Li he pintat una pastanaga com a nas, li he fet els botons i la boca amb punts amb rotulador negre. Ho podeu enganxar amb qualsevol cola. Ho podeu enganxar amb cola blanca, cola de barra o fins i tot amb pistola de silicona. Jo no només he fet aquest, també n'he fet un altre. Podeu fer 1000 dissenys diferents. Podeu pintar la pinça de color marró, enganxar-li unes banyes de ren de cartolina marró fosc, enganxar-li un pompon com a nas i és un ren. Són molt originals i molt divertits de fer. La segona manualitat és un centre de taula. El que necessitarem serà una plataforma, pot ser de cartró o del material que vulgueu. No ha de ser d'una forma específica, pot ser un rectangle de cartró. També necessitarem dues pinyes grans. Si no teniu dues pinyes grans, el que podreu fer és enganxar-ne moltes de petites. També necessitarem una espelma. I bastantes decoracions. Poden ser les decoracions que vulgueu. Poden ser boles velles que tingueu de l'arbre o alguns lluentons, pinyes molt petites, el que vulgueu, i una pistola de silicona. Les meves pinyes, com que són reutilitzables, tenien purpurina, però no passa res, queda més bonic. Li podeu posar amb cola blanca i tirar una mica de purpurina. El primer pas serà enganxar les dues pinyes a la plataforma. Al centre el podeu fer com vulgueu. Jo he ficat dues pinyes grans, però podeu enganxar-li algunes fulles de pi o fulles i posar-li algunes pinyes petites. Podeu fer-ho com vulgueu. Podeu adaptar els materials als que tingueu vosaltres. Heu de posar bastanta silicona, si no, no se us enganxarà bé. I intenteu posar la silicona a la part més plana de la pinya. Un cop tingueu les pinyes ben enganxades, trieu la decoració més gran i la poseu per veure com queda millor, si d'una manera o de l'altra. I quan estigueu segurs de com voleu, les enganxeu. I també enganxem l'espelma. I ara sí, trieu les decoracions més petites i les aneu posant de la manera que us agradi més. I un cop les tingueu com vulgueu, les enganxeu. Ho posem abans, sense enganxar, perquè si ho enganxem de cop i no ens agrada el resultat, ho haurem de tornar a arrencar i tornar-ho a enganxar. I llavors, si primer fem una previsualització, ens estalviem arrencar tot el que hem fet.
Jo també hi he afegit uns petits flocs de neu. Un pas bastant important, encara que no ho sembli, és treure tots els fils de silicona, perquè queden una mica malament. I fins aquí el vídeo d'avui de les manualitats de Nadal. Espero que us hagi agradat almenys una mica. Si t'ha agradat, subscriu-te i dona-li un like. Fins la pròxima!